Hola, sóc la Mar. Breument et dono les gràcies per ser aquí. Abans de res, i com sempre, volia recordar-te que pel fet d'estar escoltant aquest vídeo, ja t'estàs comprometent amb tu mateixa i connectant amb la versió de tu que s'estima infinitament i que confia en si mateixa per sobre de tot. Començarem connectant amb el cos i la respiració. Així que, sigui com sigui que escoltis aquestes afirmacions, primer fes 3 respiracions profundes. Inhala, aguanta l'aire, exhala. Un altre cop. Inhala, aguanta l'aire un moment i exhala. Inhala, aguanta l'aire i exhala. Comencem. El meu cos és fort i sap cuidar-se. El meu cos és fort i sap cuidar-se. Em sento segura. Em sento segura. El meu sistema immunitari es fa càrrec que jo estigui sana. El meu sistema immunitari es fa càrrec que jo estigui sana. No tot pensament és un fet. No tot pensament és un fet. Puc deixar passar aquest pensament sense creure mal. Puc deixar passar aquest pensament sense creure mal. No sóc la meva ansietat. No sóc la meva ansietat. No he de reaccionar davant cada símptoma. No he de reaccionar davant cada símptoma. No necessito cap validació externa per saber que estic segura. No necessito cap validació externa per saber que estic segura. Tota sensació acaba passant, encara que ara sigui molt incòmoda. Tota sensació acaba passant, encara que ara sigui molt incòmoda. Puc observar un símptoma sense reaccionar. Puc observar un símptoma sense reaccionar. Puc sentir incomoditat sense que sigui perillós. Puc sentir incomoditat sense que sigui perillós. Confio que el meu cos sap cuidar-se i curar-se. Confio que el meu cos sap cuidar-se i curar-se. Aquesta sensació és temporal. Passarà. Aquesta sensació és temporal. Passarà. Deixo anar la necessitat de curar qualsevol símptoma que detecto. Deixo anar la necessitat de curar qualsevol símptoma que detecto. Inhalo calma, relaxació, seguretat. Exhalo por, nervis, angoixa. Inhalo calma, relaxació, seguretat.
Exhalo por, nervis, angoixa. Inhalo pau. Exhalo pànic. Inhalo pau. Exhalo pànic. El meu cos vibra amb energia i vitalitat. El meu cos vibra amb energia i vitalitat. Estic sana i segura tal com estic. Estic sana i segura tal com estic. Deixo anar la necessitat de controlar qualsevol sensació que tinc. Deixo anar la necessitat de controlar qualsevol sensació que tinc. No tot el que penso és real. No tot el que penso és real. La meva ment intenta protegir-me i ho valoro. La meva ment intenta protegir-me i ho valoro. Agraeixo al meu cos tot el que fa per mi. Agraeixo al meu cos tot el que fa per mi. Puc decidir com responc davant cada símptoma o sensació del meu cos. Puc decidir com responc davant cada símptoma o sensació del meu cos. No sóc la meva ansietat. No sóc la meva ansietat. L'ansietat només és una part de mi que intenta protegir-me. L'ansietat només és una part de mi que intenta protegir-me. Abraço i agraeixo cada part de mi. Abraço i agraeixo cada part de mi. M'estimo tal com sóc. M'estimo tal com sóc. Acabarem com hem començat. Sigui el que sigui que estiguis fent, atura't un moment i fem 2 respiracions juntes. Inhala, aguanta un moment i exhala. Inhala, aguanta i exhala. Gràcies. I recorda, no ets la teva ansietat i ets una persona meravellosa tal com ets. Fins la propera.